Dissabte t'espera un gran sopar amb dos comensals especials, Sergi Arola i Tortell Poltrona. I un ampli menú. Estofats de vedella! I per postres... Vols dir que està bona aquesta nata? Tot acompanyat amb una beguda molt màgica. Nan, i tu quin desig tens? La partida de TV3, dissabte a la nit.